protesta, continua venint a jugar perquè consideren que és un torneig que està molt ben organitzat, que té una oferta complementària molt bona, que Barcelona és una ciutat que atreu molt el turisme i vindrà allò a veure la ciutat i a més a poder jugar als escacs. Pues té molta força. Este es uno de los mejores torneos de España, siempre hay muchas personas, muchos países, muchos jugadores muy fuertes y es un torneo de los más importantes y siempre es bonito participar. Els nens van començar a jugar a l'escola, després van començar a jugar a la federació, campionats, etc. Jo no havia jugat mai. I al final, veient-los jugant i participant a les seves campionats, etc., doncs va venir l'afició i he començat a jugar jo mateix.